Bon dia, poble de Castelló i el Grau, membres de la corporació i presidència. A l'alcaldessa no li podem agrair que s'hagi ajustat al temps, espero que a mi sí que se me pugui agrair. I simplement un detall, Compromís el que no jurem és lleialtat al rei, bàsicament perquè són demòcrates i considerem que el cap de l'Estat se l'ha de votar. Quan va arribar la convocatòria d'aquest plenari vam pensar que era una errada, bàsicament perquè la senyora Carrasco ha insistit molt en que este pressupost ja estava aprovat i per tant no entenien que se'ls convocara per a votar l'aprovació d'algo que ja estava. L'alcaldessa una vegada més no estava dient la veritat als veïns i veïnes de Castelló i de nou incomplia la seva paraula, la que va prendre en juny d'aquest any amb la Junta de Govern Local i en la qual se comprometia que el 31 d'octubre de l'any passat se celebraria aquest ple. De fet, el govern va aprovar el projecte de pressupost sense incloure l'informe de perspectiva de gènere, que el van incloure la setmana passada. A nosaltres no se ens haguera ocorregut aprovar un pressupost sense aquest informe, igual que no se ens haguera ocorregut aprovar un projecte de pressupost sense l'informe d'intervenció. Però vostè ho va fer. Ho va fer per dos motius. La primera, per tindre alguna cosa on agarrar-se i poder-li amagar a la ciutadania que no complia la seva paraula, i la segona, per lo poc que li importa la perspectiva de gènere i la igualtat. Perquè, de fet, això se suma al desmantellament del servei d'igualtat per part seva, eliminant el programa de promotores d'igualtat, porta un any i mig sense cobrir la plaça de cap de servei del servei d'igualtat, han eliminat la formació d'igualtat de la policia local i quan hem presentat l'esmena per recuperar-la ens voten en contra i, de fet, recordem que en novembre de 2023 van enviar a la policia local de Castelló per evitar una xerrada feminista. Per tant, és normal que no vulguin que n'hi hagi un informe de perspectiva de gènere en el pressupost. Quan parlem d'ingressos del seu pressupost, el que veiem és que han incrementat un 14 milions d'euros la recaptació en el 2025 respecte al 2023 i, a més, ho fan d'una manera injusta i no per ningú imperatiu legal, senyora Carrasco. Ho fan perquè vostès ho han decidit en aquest ple. Però el més sagnant és com la senyora Carrasco anteposa el carnet de militant del Partit Popular al d'alcaldessa de Castelló. I això es veu en el seu silenci davant de les retallades del govern de la Diputació a l'eliminació del Fons de Cooperació Municipal, que ens suposa més d'1 milió d'euros per a la ciutat de Castelló. El seu silenci amb les retallades del negligent, mentider i segurament responsable d'homicidi imprudent de desenes de vides humanes, el president del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, Carlos Mazón, que ha retallat més del 80% dels programes d'ocupació i que quan ve a Castelló, la senyora Carrasco va aplaudir-li en volta d'exigir-li i reivindicar per la nostra ciutat. La prova de que el carnet pesa més que la figura d'alcaldessa. Per ser justos, i hi ha que dir-lo, n'hi ha hagut un increment de les transferències en inclusió social de la Generalitat Valenciana cap a la ciutat de Castelló, però també n'hi ha que insistir que això és gràcies a una llei que va impulsar Compromís i que va aprovar el govern del Botànic i a la que el Partit Popular va decidir no donar-li suport. I per això ara estan garantits aquests recursos. El fet és que Castelló perd més de 4 milions d'euros en inversions en centres educatius, però sí hem de dir que els responsables no són el PP autonòmic, sinó és la desídia i, sobretot, la supèrbia del Partit Popular local. Des del 2023 els estem advertint que el Consell Escolar Municipal va dir que cal inversió, que cal reformes integrals en el Bisbe Climent, en el Carles Selma, en el Cervantes, en el Sant Agustín o en el Jaume I. I vostès ens voten en contra. Els hem proposat inversions en els gimnasos i els menjadors del Soler i Godes i el Carles Salvador i vostès es voten en contra. I la falta de treball de tot aquest any i mig se'ls comença a notar i més que se'ls notarà. És curiós que la que en l'oposició deia que volia ser l'alcaldessa de tots, la senyora Carrasco, no sols no es reuneix amb els representants de més de la meitat de la població de Castelló, sinó que en rebutja les 81 esmenes que hem presentat Compromís. 81 esmenes que no sols busquen defensar l'educació pública, que no sols busquen treballar per la igualtat que vostès estan desmantellant, no sols apostar per polítiques d'ocupació que vostès estan retallant, sinó apostar perquè l'Ajuntament sigui un actor en les polítiques d'habitatge i enfront del seu negacionisme climàtic, que l'Ajuntament de Castelló aposte per fer-li front i tindre una ciutat més preparada pels seus efectes. Perquè, senyora Carrasco, s'ho he de dir, el medi ambient no és ficar flors en els jardins, és molta més coses i moltes més polítiques. I és que vostès van eliminar i ens voten en contra de que instal·lem energies renovables en edificis municipals i això davant de les advertències que n'hi ha del perill de tornar a patir una altra pujada de preus de l'energia. Vostès han eliminat
i han votat en contra d'incloure partides per al Pla enfront de la sequera i de reutilització d'aigua. Dos plans que vam aprovar este 2024 per unanimitat en aquest ple i que per a vostès són paper mullat, com si l'aigua no fora el més important pel funcionament d'una ciutat. Fins i tot, atendre una partida concreta per la senyalètica que vam aprovar el mes passat al ple que indique zones inundables i que s'ajuda a previndre situacions com les de València, ens han votat en contra. En matèria d'habitatge, encara que la nostra ciutat s'ha convertit en un imant per als especuladors i estem al capdavant de l'increment del preu de lloguer amb 2 xifres del percentatge d'increment del lloguer, el PP retalla en lloguer social i es voten en contra de multiplicar per 5 aquesta partida. El PP elimina les ajudes a solucions habitacionals per famílies en perill d'exclusió i el PP retalla en la rehabilitació d'edificis i rebutgen l'esmena per recuperar l'import d'una subvenció que van ficar en marxa a l'acord de Fadrell i funciona com un rellotge. Ara, com a mínim, i n'hi ha que reconèixer-lo, davant del fracàs estrepitós del seu programa estrella d'habitatge, la rehabilitació de façanes de la qual sols han executat el 6%, com a mínim l'han llevat del pressupost. També crida l'atenció que les ajudes de comerços afectats per la zona de baixes emissions, les que segons la senyora Carrasco havia de ser històriques i que no van executar ni el 5% fins que no es van fer cas a l'oposició i als comerços, no estiguen al pressupost. Com que es voten en contra d'incrementar la partida dels jornals de vila, mentre la Generalitat Valenciana retalla els programes d'ocupació i el Partit Popular calla. Crida l'atenció com eliminen i no volen recuperar les ajudes a empreses d'innovació social, o ens voten en contra de multiplicar per 3 la partida de bons comercials, un programa que va encetar també l'acord de Fadrell i tan bon resultat ha donat per la promoció del comerç local. Vostès ens voten en contra d'obrir un centre de dia per a malalts i familiars d'esclerosi múltiple. Es voten en contra d'obrir els centres per a adolescents a la ciutat que vostès van tancar incomplint el Pla Estratègic de Joventut i incomplint el Pla Estratègic de Ciutat Educadora. Es voten en contra de recuperar el transport gratuït per a jóvens. Es voten en contra de recuperar els recursos per al Pla Director de la Bicicleta, que vostès, al igual que estan fent amb alguns carrils bici, l'han eliminat del pressupost. Es voten en contra d'incrementar la partida per panells informatius a les parades d'autobús, una política que estan fent bé, que volem incrementar els diners a aquesta partida, que és una demanda veïnal i que millora el servei de transport públic. Es voten en contra d'arreglar els locals d'associacions de veïns, es voten en contra de que tots els districtes tinguin el seu pressupost propi i es voten en contra de que en aquest pressupost n'hi hagi els recursos suficients per executar els pressupostos participatius als que s'ha compromès aquest govern amb les juntes i els consells de districte. Després de 2 anys congelant les ajudes a col·lectius i associacions tan cabdals per la ciutat com AFDEM, PATIM, APNAC i moltes altres, ajudes que van destinades a pagar el lloguer, la llum, els gastos de personal, que han pujat i que suposen un autèntic problema per a aquestes associacions i la seva continuïtat del treball que estan fent amb persones i famílies que tenen diversitat funcional, que tenen malalties mentals, que tenen una situació d'exclusió, vostès decideixen rebutjar les nostres esmenes, neguen un increment d'aquestes ajudes i les congelen. Això sí, ni el seu sou, ni el dels seus assessors, ni les partides de community manager s'han congelat. Eixes han pujat totes. Per pur sectarisme retallen al grup de la recerca i la memòria històrica, als col·lectius per la llengua, a la Fundació Isonomia, a l'emergència humanitària i eliminen i neguen les ajudes al poble palestí mentre estan patint un genocidi a mans del govern israelià. La senyora Carrasco cada vegada està més lluny de complir la seva paraula, de complir el seu compromís que va signar amb les ONGs en matèria de cooperació internacional, ajudes al desenvolupament i, de fet, el seu número 2 ha eliminat aquesta partida en la Diputació. Inclús la col·laboració al màster per la cooperació i desenvolupament de la UGI li han llevat els recursos, i això que són 5.000 euros d'un pressupost de més de 230 milions. La senyora Carrasco, quan marxen les càmeres, no té paraula ni pes dins del Partit Popular. I per acabar, tots els grans projectes que ens han anunciat estos dies ja estaven anunciats i treballats anteriorment per els anteriors governs. No n'hi ha ninguna novetat. Estan vivint de rendes sense treballar i sense una proposta de ciutat. I és per això que Compromís hem fet una sèrie de propostes per a aquesta nova tanda de fons europeus. Se capten diners per a la rehabilitació de l'antic asil com a seu del MUC, per la construcció d'una via verda entre el Grau i la Magdalena per la Marjaleria, per tindre una flota d'autobusos elèctrics que millora el transport públic i la creació d'un parc agrari de la ciutat per avançar a la sobirania alimentària i la custòdia del territori. Avui el PP rebutjarà totes les esmenes de Compromís altra vegada i demostrarà que sols governa per als seus i que no escolta els veritables problemes de la gent de Castelló. Avui no és un bon dia
per a Castelló i m'alegra moltíssim d'haver complit el temps. Bon dia de nou. Ja ho han vist, l'alocució del govern ha sigut parlar de fiscalitat i criticar a l'oposició, bàsicament perquè no tenen projecte de suïtat. Diu el senyor Redondo que el Mercat de Sant Antoni queda molt bonito, és veritat, per això l'han inaugurat 3 vegades i és una cosa que només la superarà l'oficina de la discapacitat, que s'inaugurarà i s'anunciarà moltes més vegades. Senyor Redondo, acaba dient vostè que és la primera volta que hi ha una partida de reformes de centres escolars. Home, que fa vostè el pressupost, perquè l'any passat la va eliminar, però reformes de centres educatius n'hi ha hagut sempre, com a mínim quan governàvem l'acord de Grau i l'acord de Fadrell, i m'estranya perquè vostè els pressupostos es mirava. I de veritat, m'ha alegrat de veure a l'alcaldessa orgullosa del centre de dia de Parkinson, sobretot perquè és un projecte que sap que va més enllà d'una legislatura, i crec que els polítics que entenen que hi ha coses que van més enllà d'una legislatura són els que fan bones polítiques, i per aquest aspecte m'alegre. Sí que és veritat que m'ha faltat escoltar que reconeixen l'error de les retallades en cultura. De fet, el senyor Redondo ha dit que hi ha cultura para todos quan la regidoria de cultura, i especialment la de programació cultural, rep unes retallades enormes. L'any passat, com a mínim, ens van acceptar i en la incorporació de remanents van corregir el seu error. Però és que ara ni tan sols ho han plantejat. I simplement recordar-los una cosa, és important tindre recursos de cultura ara perquè la programació de la tardor s'ha de tancar ara. No se pot fer sense tindre els diners consignats ni les reserves de crèdit fetes, que no haurien d'ensenyar-los a gestionar, però perquè se veu no saben. Ens han rebutjat les esmenes de cultura i n'hi ha per a dinamizació de museus, per a aconseguir material, i crida i molt l'atenció que en el centenari de la banda municipal no li han dedicat ni un euro més de lo que li dedicaven en els exercicis anteriors. El que han fet és agarrar diners de la banda per a crear una partida nova, però no n'hi ha ni un euro més per a la banda municipal en el seu centenari, i damunt es rebutgen les esmenes de compromís per a corregir això. Dit això, la senyora Carrasco ha dit que ells aposten per la mobilitat sostenible. És a dir, han retallat en el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que ens van portar una pròrroga d'un any i mig perquè durant un any i mig no han fet res. Han eliminat el Pla Director de la Bicicleta, com estan eliminant carrils bici de la ciutat de Castelló. Han eliminat el transport públic gratuït per a jóvens i ens han votat en contra de les esmenes. És que han eliminat la freqüència d'una línia 6 d'autobusos que van vindre els veïns a dir-los a queixar-se. És a dir, jo li diré el mateix que li diria el senyor Ramírez. ¿En qué mundo vive, senyora Carrasco? ¿En qué mundo vive? És que l'únic que han fet en mobilitat és veure com poden enganyar a la zona blava per a no pagar. És l'únic que han fet en mobilitat. Ha parlat vostè d'habitatge per a joves. Mire, s'ho he de dir. 170.000 euros per a un habitatge nou per a un jove significa que tens que tindre 55.000 euros en el banc, tindre un treball per a que te donen una hipoteca i el menatge i els electrodomèstics van a banda. Per a quins joves estan pensant, senyora Carrasco? Jo de vostè no tiraria les campanes al vol perquè la gent està patint molt i el que necessitem són accions concretes en el lloguer i no prenen ninguna. Avui venia la notícia, un 12% han crescut els lloguers en Castelló. Un 12%. I vostès se neguen a crear zones tensades i damunt retallen en la partida de lloguer social. I mire, senyor Hortolà, jo l'he escoltat, crec que sóc l'únic que l'he escoltat d'este ple quan parlava, diverses coses. És cert que han incrementat els recursos en la lluita de plagues. Arriben un any tard. Nosaltres li vam presentar una esmena l'any passat, ens la van rebutjar i este any no l'han presentada justament perquè han complit, perquè nosaltres som capaços de fer-lo. És més, me crida molt l'atenció i m'agradaria saber si és el senyor Hortolà o la senyora Carrasco qui menteix, perquè una persona, l'alcaldessa, ha dit que el pressupost d'igualtat s'ha incrementat i el senyor Hortolà ha dit que està molt orgullós de que això no hagi passat. Per tant, algú no ha dit la veritat. Potser el senyor Sales ho sap. I de veritat, senyora Carrasco, jo no estaria gens orgullosa, bueno, no voldria estar amb algú que diu que està orgullós d'haver impedit l'increment en igualtat. I crec que vostè avui hauria d'eixir fent un pensament i tirar als ultres del seu govern. Dit això, senyor Hortolà, jo l'únic que els demane és que treballen, perquè l'únic que han fet és agarrar, entrar al PDF i dir Agenda 2030, eliminar. D'acord? Mire, parlava vostè de famílies. L'any passat hi havia 2 partides en la regidoria de famílies. Una per a previndre l'abús en els centres educatius i una altra per a donar suport a les famílies nombroses. I el seu treball ha sigut tan meravellós que les han eliminat d'aquest pressupost. Compromises en demanar recuperar-les, perquè nosaltres no som sectaris. Nosaltres sabem que hi ha famílies nombroses que fan un bon treball i volien que estiguera. I vostès ens han votat en contra. I per cert, no sé si ho recorden, però en gener del 2024 vam aprovar una moció tots en la qual recordaven
que l'Ajuntament de Castelló li ha pagat, ja segurament estarem prou dels 4 milions d'euros a la Generalitat en tassa d'abocament. I un dels punts que vam aprovar és que n'hi haguera un conveni per a aquells diners que ha pagat tot Castelló a la Generalitat retornaren i poder prendre iniciatives que reduïren el preu del cost de la gestió de residus. I aquest conveni no està. I sap per què no està? Perquè a vostès el que no li agrada és treballar. Dit això, senyora Carrasco, diu que... Han dit que s'alegra que estiguem d'acord en el projecte de la Via Verda que va des del port, des del Grau, fins a la marxaria. Este projecte està en el Pla General Estructural que se va aprovar en abril del 2019, que vostè no va votar perquè se'n va alçar i se'n va anar del pleno. D'acord? És que després està el Pla General que vostè ha votat en contra, igual que Logístics. És que vostè ha votat en contra. A nosaltres no ens agrada, nosaltres defendem la partida. Creiem que és necessari. És que nosaltres votàvem perquè ahir n'hi haguera terreny industrial i era vostè la que votava en contra. Bé, no crec que un poc de realisme seria necessari. I després voldria respondre al regidor d'Hisenda, que sabeu que este pleno de pressupost no és important per a ell, per a dir-li diverses coses. La primera, vostès ens van vendre que el pressupost del 2024 era su presupuesto, el presupuesto de la derecha i el presupuesto FETEN. En vestuari de policia, amb les baixes que proposa Compromís, n'hi ha més diners en 2025 que en 2024. Són esmenes que podrien haver acceptat. Vostès no han volgut acceptar les esmenes d'actualitzar els recursos per a pagar lloguers, per a pagar la llum, per a pagar el personal d'associacions que treballen amb gent amb autisme, amb gent amb malalties mentals. No ho han fet simplement perquè no volen escoltar a l'oposició i no se volen reunir amb ella. És que el senyor Redondo diu que s'ha reunit amb nosaltres, però si no teníem ni un número davant la taula. Com te reunisses per a parlar del pressupost sense el pressupost? Així que, senzillament, per acabar, dir-los, i això sí que és una cosa greu, perquè han ficat molt d'incapié en no acceptar una realitat. La primera és que la Generalitat s'ha retallat els plans d'ocupació i això és una evidència. Això no poden negar. I negar-se a acceptar això és no voler pegar de peus a terra. Però és que a sobre, tota la seva aposta està feta, senyor Redondo, en el pla propi d'empleo temporal, el PEPET, que m'agrada molt el nom, he de reconèixer-lo. Però crec que és autènticament reprovable i censurable que ells en plan d'empleo, el 50% de lo que t'ha de puntuar per aconseguir un treball sigui una entrevista subjectiva i personal. Crec que això és censurable. I a lo millor, quan parlava la senyora Carrasco de fer complir els somnis, no parlava de tot Castelló, sinó només de la gent que ella vol que siguin su voto cautivo. Moltes gràcies.